Dijous dia 31 tenim un ple d'aquests que és important cada any, que és el ple de les ordenances i del pressupost. Demà tenim junta de portaveus i en el ple continuem amb la idea de que portarem ordenances i portarem pressupost. Portarem pressupost del 2014. En un moment en què crec que això és especialment difícil, per diferents raons, perquè tampoc sabem exactament com anirà el pressupost de la Generalitat i per tant ens la juguem en diverses partides. De fet, fer el pressupost és una feina on te pressuposes coses, on et sembla i raonadament pressuposes coses, i no és allò que el que posi sigui el 100% segur. Però bé, serem capaços de portar aquest pressupost d'una manera, jo crec que pactada, o bastant pactada, parlada, per lo menys, amb la resta de grups municipals, sense que haguem tingut fins a dia d'avui, les coses encara queda una setmana i se'ns poden complicar, però fins a dia d'avui no hem tingut ningú que ens hagi dit, escolta, això no té ni cap ni peus i no, o al contrari, que amb els grups que hem anat parlant creiem que tenim un bon suport, Jo crec que s'ha de destacar en quant als pressupostos que continuen siguent uns pressupostos molt socials, és a dir, continuem fent aquest esforç de dir no pressupostem inversions, i mira que en tenim ganes de poder fer inversions, no pressupostem inversions, dediquem-nos a tornar el deute. Durant aquests 4 anys ens vàrem autoimposar de tornar el deute, de col·locar el deute en una xifra que fos acceptable, dediquem-nos a tornar el deute que hi havia, dediquem-nos a que si hem de fer inversions, doncs ho fem gestionant bé, apretant totes les partides que puguem al màxim, i dels sobrants que hi hagin finançarem les inversions. I després no oblidem de cap de les maneres el tema social. Jo diria que són els pressupostos més socials de la història de l'Ajuntament d'Olot. Continuem apostant molt i molt i molt per educació, entre altres coses perquè educació, on patim, ja sabeu que sempre us dic que patim, des del govern de la Generalitat i des del govern de l'Estat, els han castigat molt. Molt dels serveis que estàvem acostumats, que ens venien finançats des d'altres administracions, se n'ha de fer càrrec l'Ajuntament i se n'han de fer càrrec les famílies, i sabem aquest esforç que estan fent les famílies, però l'Ajuntament també fa un gran esforç. Jo diria, i no sé si el dia del ple, doncs fins i tot us ho poden complementar, que en el tema d'ensenyament devem gairebé més que doblat l'esforç, és a dir, en percentatge més que doblat l'esforç que es feia quan, abans de que nosaltres entréssim al govern, amb més aportacions. Continuem apostant per serveis socials. Serveis socials té la sort, o tenim la sort, que no ha patit tant el tema de les retallades, ha patit en certa manera problemes de tresoreria, ha patit diversos problemes, però molts dels serveis que es finançaven continuen endavant. Aquest any hem d'entomar que el menjador social ens desapareix, i això doncs intentem finançar-ho a través de pressupostos municipals, i a veure si, bueno, no a veure, a on segur que el continuarem mantinguent, eh? Però jo crec que és molt important tenir en compte això. Són uns pressupostos socials, a on aportem molt ensenyament, a on aportem molt a benestar social, i a on continuem pensant en de recolzar la nostra idea de que la prioritat és la creació de feina, la creació de riquesa, i per tant també recolzar promoció econòmica. I tot això ho fem amb unes ordenances fiscals on hi ha una incògnita molt, molt important, que és la contribució, que després us en parlaré, però on congelem tot el que són els impostos derivats directament de l'Ajuntament. No apugem els impostos derivats directament on l'Ajuntament i té la decisió, excepte contribució. La nostra voluntat, i en aquests moments està comptat el pressupost així, els congelem. Aquells que depenen de contractes que teníem en vigència i on te diu que s'haurà de pujar l'IPC, doncs farem el que digui el contracte. Aquelles taxes que s'han de calcular i justificar la despesa, farem el que digui doncs aquest càlcul de les taxes. Però, per exemple, ens estem plantejant seriosament baixar el preu de la recollida d'escombraries. Ens ho estem plantejant seriosament i ho estem estudiant. Crec que això, que són uns pressupostos i unes ordenances que pensen en la gent i que pensen en continuar tirant endavant una situació molt difícil en la que estem vivint. Sí que això, un comentari de les ordenances fiscals referides específicament a la contribució. Quan es va fer la revisió del cadastre, la que per mi és nefasta revisió del cadastre, que ha castigat durament en els olotins durant una sèrie d'anys, doncs varen fer allò de s'apuja cada any un 10%, aplicarem el valor global amb 10 anualitats, per dir-ho així, estem arribant al final, i deflactarem el tipus. Això no donava, és a dir, el tipus mínim és 0,4,
estem gairebé al final i estem contra la paret en el 0,4%. Per tant, hi haurà això que sí que afectarà en la contribució. Hi ha un altre factor també a tenir en compte. Hem solucionat aquell contenciós que hi havia entre els veïns i l'Ajuntament per una part i Hisenda per l'altra en quant als valors catastrals. Hem solucionat això tindrà un impacte, veurem exactament, no està quantificat, Hisenda no ens ha passat les dades, estem treballant intensament amb això, fem un pressupost, és a dir, pressuposem una cosa, però això també pot fer-nos variar quan tinguem aquesta dada. I l'última, doncs, és l'acceptació per part de l'Estat, que això gairebé ja és segur, que ens baixarà el valor cadastral amb un 15% de cara amb efectes a l'1 de gener del 2014. Per això tenim l'autorització de l'Estat i d'Hisenda d'aprovar el tipus de la contribució fins al mes de març, tenim temps. Penso que és, bueno, fins a 1 de març, o sigui, fins al mes de febrer. Tot i això, la nostra voluntat, hem fet els nostres càlculs, la nostra voluntat és fer una proposta en el ple de l'Ajuntament amb uns determinats tipus, pensem plenament acceptables, és a dir, no pugem res més del que ja estava previst per aquesta deflactació del tipus i augment del valor, ens adaptem en aquests canvis que han d'haver i fem una proposta en el ple, que si després es confirmen les nostres previsions no haurem de retocar i que ja posarem, doncs, portarem al ple, doncs, un condicionant de que segons el que passi amb tot això poder haurem de tornar a parlar de la contribució al mes de febrer, en el ple del mes de febrer. Però si ens ho podem estalviar, ens agradaria, doncs, tots els temes econòmics deixar-los centrats, deixar-los aprovats, deixar-los definits i a partir d'aquí, doncs, continuar treballant. I també volia agrair només això, la bona entesa amb els diversos grups, amb tots en general, amb Esquerra en particular, en la que hem parlat fins i tot de molts altres temes de ciutat, de que ja en el seu moment, doncs, ja explicarem conjuntament, temes en els que estem absolutament d'acord que hem de tirar endavant, que de fet des de l'equip de govern ja havíem fixat com a prioritats durant aquest mandat en el nostre llibre de ruta, que és, com recordeu, el pla de govern que vàrem publicar i vàrem ensenyar. Agrair a la resta de grups, de moment, la comprensió que han tingut perquè en uns moments difícils siguem capaços en el mes d'octubre de portar ordenances, de portar pressupostos, de fer unes ordenances molt ajustades que estiguin als olotins i de fer un pressupost social que tingui en compte les necessitats de tots els ciutadans.